creai un'antologia della poesia femminile occitana contemporanea che è stata la debut solamente in Europa. E au passat 2 anys d'eveniment en eveniment che he rencontrat poetesses qui eren o n'eren pas jamais estat publicades. Atau que me suis rendu de compte de la manque de publicació dans las maisons d'édition. A la vez que he cercat en cada regió d'Occitania poetesses, hemnes escribanes din ca poder compilar aos dies d'auei més de 100 ames literaris. E una de les causes la più veroge d'aquest viatge de recerca d'empertut que hi ha estat lo rencontre de Brosella Pellerino, qui m'ha baiat l'oportunitat de ligar l'Itàlia ad aquest projecte. Que hi ha hagut un sarot de correspondència literari, ha recebut mantuns poemis e creat amistats meravelloses. La poesia que és generositat e amor, un partatge. La collaboració amb l'espai occità de Draunier muixa de pla l'enveja de rebisculada e de vetrina qu'han besoin totes les hemnes qui participen activament au desenvolupament e manteniment de la nostra lengua e cultura, que nos cal continuar d'illustrar e sostenga la creació en Languedoc. Fem-nas doc, endavant, anem!